Mataró-Nens i Mataronines, sé que la cosa està fotuda, que esteu emprenyats. Hem perdut la festa al cel i en Melendi ens ha deixat tirats. Però la ruixada no ens la traurà ni Déu. Glòria als santes! Ara comença, vinga, vinga. Recorda, les Santes, Festa Major de Mataró, del 25 al 29 de juliol. Ho sento, nanos, s'ha acabat el pressupost.